L'Ajuntament de Vinaròs, ahir a últimes hores de la vesprada, va acollir un acte institucional amb la presència d'alumnes de primària i secundària de la ciutat que han estat guardonats amb el Premi d'Excel·lència Acadèmica de la Comunitat Valenciana. L'acte es va fer al Saló de Plens de l'Ajuntament vinarosenc i va ser la regidora d'Educació de l'Ajuntament de Vinaròs, Begoña López, acompanyada de l'alcalde de la ciutat, Enric Pla, entre altres autoritats, que van donar la seva benvinguda tant als alumnes, mares i pares, com a directors dels centres, a més del professorat i companys de la Corporació Municipal Vinarosenca per part de Begoña i també l'alcalde de la ciutat. En total, van estar 18 els alumnes, 16 de primària i 2 de secundària que han obtès el guardó amb el Premi d'Excel·lència Acadèmica de la Comunitat Valenciana per haver obtingut la màxima puntuació en el seu expedient acadèmic. El seu esforç i treball va ser recompensat ahir per la vesprada al mateix Saló de Plens de l'Ajuntament vinarosenc per reconèixer la seva feina i les ganes d'aprendre. El seu esforç i treball ha sigut recompensat. I avui, aquí, a aquest saló de plenari de l'Ajuntament de Vinaròs, es volem reconèixer la seva feina. Gràcies pel vostre treball, per les vostres ganes d'aprendre. Però també hem de felicitar a les vostres mares i els vostres pares, perquè per a ells és un orgull que vosaltres haguéssiu rebut aquest guardó. Però també és un orgull per a les vostres professores i professors. Des d'aquella o aquell primer professor que vos vau tindre i que vos va ensenyar la primera lletra, o el primer nombre, als que a poc a poc han anat marcant la vostra educació. De tot cor, felicitats. Mencía, Minerva, Javier, Clàudia, Marc, Elisa, Jessica, Diego, Eva, Alba, Jordi, Miquel, Lucía, Jennifer, Carla, Diego Zafra, Miquel, Marc i als centres escolars de l'Assumpció, de la Misericòrdia, del Manuel Foguet, del Jaume I, de la Consolació, Divina Providència i a Lies Leopoldo Querol, gràcies pel vostre treball. I per finalitzar, recordar una frase d'Albert Einstein que diu: "Nunca consideres el estudio como una obligación, sino como una oportunidad para penetrar en el bello y maravilloso mundo del saber". Moltes vegades l'escola no ho fa, no és fàcil sempre poder atendre als alumnes que realment teniu una implicació i que teniu una dedicació més enllà de lo normal. Curiosament, una societat que de boquilla pregona molt per l'educació, en la pràctica no sempre considera atractiu l'estudi, l'esforç, i al contrari, moltes vegades n'hi ha que lluitar contra un despreci social que creu que n'hi ha cert elitisme en l'estudi excessiu. Jo des d'aquí simplement, no volem fer-ho llarg, però vull que animar-vos a totes, a tots. M'agrada constatar que sempre en aquestes qüestions sempre n'hi ha majoria de dones i és constant en el tema de l'educació i crec que és molt important. Sí, la mitjana sempre és aixina, però això té una explicació molt, molt clara. Les dones sempre tenen que demostrar i que lluitar més per arribar als llocs que la societat moltes vegades dona amb més facilitat als homes. Per tant, doncs ja dic, no vull avorrir-vos en una perorata, però de veritat, i que dic-vos que és per a mi molt, molt grat tindre-vos avui, que per a mi realment, bueno, per a tot l'Ajuntament, és realment un gran honor tindre actes com aquests, en els quals el mèrit no prové d'una qüestió aleatòria, sinó del mèrit de cada un de vosaltres, i simplement, doncs ja dic, espero que en el futur continuï pel mateix camí, que aprofiteu el camí de l'educació pública sostinguda en fons públics, que és la que dona igualtats a tots els que estem aquí i que és la que es permetís a tots, vingam d'on vingam, siguem fills de qui siguem i independentment del lloc del que partim, arribar a ser en la societat allò que les nostres qualitats i el nostre esforç i la nostra voluntat ens anime a ser. Per tant, la meva enhorabona més cordial i endavant. Gràcies a tots.